seguim amb una altra cançó. Sí. Vale. Hi ha una sorpresa, justament. Vale, vinga. Bé, volem agrair a Xirimiets la seva col·laboració i li tindrem un detall amb ells. Per tant, si podeu venir aquí. Ja, com que és improvisat, no sé. Bé, volem que tingueu un record d'aquesta col·laboració. Sempre la tenim. Sempre ens hem ajudat. Xirimies, Aires, Xirimies. Moltes gràcies. Un romanç que es diu Don Blasco.
Tronada d'espestat. Mada Joana, bon sou, a bon teniu sa garganta, dins el pastador qui canta, dins el pastador qui canta, i mires llevat si estou. Boleres de Sant Joan. Ball inspirat a l'escola de boleros del segle XVIII.